Bon vespre, navassencs i navassenques, i a tothom qui ens acompanyeu avui. Us rebem amb molt de gust a l'acte de proclamació i comiat del Pubillatge de Navàs 2025, que durant aquest any ha estat la representació del poble per tot Catalunya. Què seria un poble i una festa major sense la seva cultura? En un esdeveniment tan emblemàtic no poden faltar les nostres tradicions més arrelades. Ens trobem al mig de la festa major, entre la bobada i el Navars i abans del ball de les comparses de diumenge. Però avui ens toca celebrar la proclamació del Pubillatge navassenc. La columna vertebral del nostre poble són les entitats que li donen vida i alegria. Per tant, donem la benvinguda a l'Òliba, als bastoners, als cascavells, als nans i a la colla gegantera de Navàs. Colòmbia al Principat, noi. Arreglat. Tota la guapa, noi. Camina dolça. Sí. Visquem un trist blau gris i on hi busco la sortida, on hi entrebanco dia a dia, on hi ballo la dansa del risc. Canvio temps per rialles venc la por, això que rumies ja ha fugit, ho hauràs d'atrapar de nit. Però quan arriba la festa major, la plaça s'omple de colors, camisa ballada, aixecant porrons, que a cada racó un ball de bastó. Quan arriba la festa major, desapareix tot dolor, gegants i capgrossos fent processó, mentre l'il·lustre rumia el pregó. Pel domàs del ball del ran, mentre guardo la rutina ben lligada dins del sac. L'olor del dia a dia diuen que es va transformant per la pólvora que encén, la que acaba el caram al vent. Però quan arriba la festa major, la plaça s'omple de color, camisa ballada, aixecant porrons, que a cada racó un ball de bastó. Quan arriba la festa major, desapareix tot dolor, gegants i capgrossos fent processó, mentre l'il·lustre ruïa el pregó. Tirant el mercadal la fem per munt, potser no em trobaré a ningú, però no hi ha treva, ningú frena per frenar. La plaça és plena i tot torna a començar.
totes, ja podem començar. Però no ens estem deixant alguna cosa? Aquella gent d'allà sembla que espera, no? Ostres, vols dir tots aquells que estan de peu? Sembla que esperin alguna cosa. Clar, ens falta donar l'entrada al pubillatge visitant. Donem-los-hi la benvinguda. Des d'Òdena, Jan Argelí, hereu d'Òdena 2025, acompanyats per Maria Àngels Prat, delegada del pubillatge. Des de Balsareny, Mica Soler, pubilla de Balsareny 2024. Des de Manresa, Ramiro Pallés, hereu de Manresa 2024. Acompanyat de Maria Àngels Bonachea, delegada del pubillatge. Des de Monistrol de Montserrat, Naila Navarro, primera dama de Monistrol 2025. Meritxell Grima, pubilla de Monistrol de Montserrat 2025. Acompanyades per Carmina Canyadó, delegada del pubillatge. I des de Navarcles, Laia Franco, dama de Navarcles 2025. Des de Sant Vicenç de Castellet, Oriol Beovide, hereuet de Sant Vicenç de Castellet 2025. Aran Molero, pubilla de Sant Vicenç de Castellet 2025. Emma Bonet, pubilleta de Sant Vicenç de Castellet 2025, acompanyats per Valentí Carrera, delegat del pubillatge. I des del Baix Camp, des de Cambrils, Olaf Cantalejo, hereu de Cambrils 2025. Des de la Valldan, Gala Soler, dama d'honor de la Valldan 2025, acompanyats per Ariadna Palacios i Oriol Rota, delegats del pubillatge. Des de Gironella, Ona Carbonell, pubilleta de Gironella 2025. Aleix Oró, hereuet de Gironella 2025. Iria Mozas, pubilla de Gironella 2025. I Ivan Raja, hereu de Gironella 2025. Acompanyats per Jan Arco i Adrià Vendrell. Des de Porreig, Roger Pombo, padrí de Porreig 2024-2025. Des del Maresme, Ainhoa Rejano, dama d'honor de Calella 2024. Ara passem al tarragonès. Des de Tarragona, Jesús Fortuny, padrí 2024-2025. A continuació, donem la benvinguda als representants comarcals. Des del Camp de Tarragona, Javier Fortuny, segon fadrí del Camp de Tarragona 2025 i hereu de Tarragona 2024. Salvador Cantalejo, primer fadrí del Camp de Tarragona 2025. I Lídia Morgués, pubilla de Tarragona 2024 i dama del Camp de Tarragona 2025. I Eros Serra Viasitzo, hereu del Camp de Tarragona 2025. Acompanyats per Alba Guasc, regidor de l'Ajuntament de Navàs. Des de Catalunya Central, Sara Badia, segona dama de la Catalunya Central 2025 i pubilla de Porreig 2024. Acompanyada per Immaculada Colldepons, regidora de l'Ajuntament de Navàs. Maria Garriga, pubilla de Solsona 2024 i primera dama de la Catalunya Central 2025. Acompanyada per Lluc Grandia, delegat del Foment del Pubillatge Català de la Catalunya Central. I des d'Andorra, Laia Rabassa, pubilleta 2024-2025. I Sandra Gómez, segona dama d'honor 2024-2025. Ara donem pas als títols nacionals. Jordi López, hereu de les comarques lleidatanes i segon fadrí d'honor de Catalunya, acompanyat d'Arnau Soler, delegat del pubillatge. Nara Guiu, pubilla de les comarques lleidatanes i quarta dama d'honor de Catalunya 2024.
Maria Cañabate, pubilla de les comarques barcelonines i primera dama d'honor de Catalunya 2024, acompanyada de Salvador Busquets, regidor de l'Ajuntament de Navàs. I per últim, Biel Ribalta, hereu de Catalunya 2024, acompanyat per Andreu Torres, el regidor de l'Ajuntament de Navàs. Ara, si ja us heu assegut, us demanem que us torneu a aixecar, perquè toca presentar els protagonistes d'aquesta nit, els que avui s'acomiaden després d'un any de vigència. Avui, finalment, ens heu reunit tots per agrair-vos la tasca que heu fet per Navàs durant aquest any. Fan entrada Júlia Valls, segona dama de Navàs 2024, i Álvaro Cabrera, segon padrí de Navàs 2024, acompanyats per Marcel Sibila Vidal, regidor de l'Ajuntament de Navàs. Fa entrada Mireia Gómez Martín, primera dama de Navàs 2024, i Guillem Cabra i Besa, primer fadrí de Navàs, acompanyats per Miquel Altarriba Roca, regidor de l'Ajuntament de Navàs. Fa entrada Ida Vives Oliva, pubilla de Navàs 2024, i Arnau García Martín, hereu de Navàs 2024, acompanyats per Francesc Serra Selga, regidor de l'Ajuntament de Navàs. Ara sí, quedeu-vos drets perquè donarem entrada al proper pubillatge de Navàs 2025. Un fort aplaudiment. Fa entrada la tercera dama de Navàs 2025, Berta Soler Ruiz, acompanyada pels menuts i per Sara Nicolás Ibáñez, regidora de l'Ajuntament de Navàs. Fa entrada la segona dama d'honor de Navàs 2025, Abril Butxaca Taller, acompanyada pels menuts i per Iván Crespo Lorente, regidor de l'Ajuntament de Navàs. Fa entrada la primera dama de Navàs 2025, Joana Latre Casals, acompanyada pels menuts i per Joana Terrés Sans, regidora de l'Ajuntament de Navàs. I per últim, fa entrada la pubilla de Navàs 2025, Laura Suau Simó, i l'hereu de Navàs 2025, Jordi Cabrera Castaño, acompanyats pel menuts i per Jaume Casals i Sió, alcalde de Navàs.
cultura, a Navàs es dona any rere any un premi en reconeixement a la feina feta al poble, el Premi Flama. Tradicionalment, la persona guardonada d'aquest títol fa el pregó en l'acte del pubillatge. Enguany, però, el mèrit serà pels nans de Navàs, que enguany celebren el seu 60è aniversari. La comparsa dels nans és la més antiga de Navàs. La nena, el Gepetto, la gitana, el Marx, la peixatera i el cuiner van ser creats pel taller El Infemio de Barcelona per iniciativa de l'agrupació sardanista i van fer la seva primera aparició l'any 1965. Des d'aleshores, generació rere generació, no han parat de donar vida als carrers, places i habitants de Navàs. Per celebrar-ho, ens han regalat un videoclip molt especial.
molts anys i moltes gràcies als nans per aquests 60 anys de cultura, festa i dedicació. La festa major no seria el mateix sense vosaltres. Ara demanem la presència de la dama de la Catalunya Central i de la pubilla de les comarques barcelonines, que volen dedicar unes paraules al pubillatge sortit. Un aplaudiment per la Sara Badia i la Maria Cañabate. El meu amor, el meu destí. Soc feliç, blanc de perill. Només sóc un desig, com un desig. Que Durant el llarg... Durant el llarg estiu hem vist cremar molts boscos al nostre vell país tan desebrat. Quan tramuntava el sol de l'incendi del vespre, s'alçaven foc lent i obrien les amples portes de la desolació de la nit. Fragment de Salvador Espriu. Autoritats, membres del foment del pubillatge català, batllanencs, batllanenques, perdoneu, navassencs, navassenques, pubillatge i gent d'arreu. És a Porreig. Gràcies per suspendre. Aquestes paraules d'Espriu, tot i escrites fa dècades, semblen descriure el que encara avui vivim. Els incendis que sacsegen la península no són accidents puntuals ni catàstrofes inevitables. Són la conseqüència d'una negligència col·lectiva, de dècades de polítiques que han posat el benefici per sobre de la terra i d'una burocràcia lenta i ineficaç que deixa poblacions senceres a la intempèrie. Cada arbre cremat, cada casa reduïda a cendres, cada vida arrencada és també el reflex d'una societat que no ha sabut actuar a temps. Es repeteix la frase «només el poble salva el poble», però el poble no sempre pot. No és just carregar sobre les esquenes de la gent el pes d'una responsabilitat que hauria de ser compartida, amb institucions valentes i amb recursos reals. El poble resisteix, sí, però la resistència no pot ser l'excusa perquè els poders públics s'amaguin darrere d'un lema. El canvi climàtic no és una amenaça futura, és present. El fum que respirem, les onades de calor que ens ofeguen, les sequeres que assequen rius i camps són la prova que el temps s'ha acabat. O canviem radicalment com a societat o acabarem convertint el món en una foguera on ens cremarem tots. Però aquest crit no és només local. A l'Àfrica, incendis devastadors arrasen territoris sencers, destrueixen biodiversitat vital per a l'equilibri del planeta i expulsen comunitats que gairebé mai arriben a les nostres portades, com si la seva vida i la seva terra valguessin menys. El silenci davant de la seva pèrdua és també un incendis d'injustícia. I mentre els boscos cremen, a Gaza les bombes continuen caient. Diferents focs, mateixa lògica. La destrucció de la vida en nom del poder. No podem parlar de cuidar el planeta i oblidar-nos de cuidar les persones. La lluita per la terra i la lluita per la pau són la mateixa. Rebutgem la indiferència i l'espectacle del desastre. No volem compassió, un cop ja és massa tard. Exigim la responsabilitat política, cooperació internacional, una transformació profunda i un urgent del nostre model de vida. Exigim que la vida, tota vida, sigui posada al centre, perquè els boscos, les persones i els pobles no són cendres, són futur, i aquest futur no és negociable. Un futur que també es construeix des del compromís de tot un poble i de l'estima que es té cap a ell. Per això cal fer esment als que dieu adeu a les bandes i a les faixes. Ida, Arnau, Mireia, Guillem, Júlia i Álvaro. Sempre representant Navàs de la millor forma i defensant-lo com el poble que us ha vist créixer i que tant estimeu. Perquè no es pot negar, i ningú us ho traurà, que els colors del vostre poble els porteu dins.
és veritat que potser us va costar una mica engegar a fer sortides, però un cop vau començar ja no heu parat i desitgem que l'experiència del pubillatge guardi un lloc especial en vosaltres. Gràcies per tot. I els nous, que tenim aquí darrere, us ho diran molt, sí, però perquè és així. Gaudiu de l'aventura al màxim possible i espremeu tot el que el pubillatge us pugui donar, perquè de ben segur que viureu moments que no us haguéssiu imaginat mai. Per tant, ara només cal dir: visca Navàs, visca la Catalunya central i visca Catalunya. I ara us toca a vosaltres, Pubillatge 2024. Dediqueu-nos les vostres últimes paraules com a representants del poble. Navassencs, navassenques, representants del foment català i pubillatge d'arreu, sigueu benvinguts al nostre estimat poble, Navàs. Us imagineu representar el vostre poble amb una banda recorrent al teu cos que posi el nom d'un lloc que estimes amb tot el cor? Doncs jo aquest any he tingut aquest privilegi. Avui tanco una etapa molt especial. Tot i no haver-la pogut gaudir del tot com hauria volgut, ja que faig moltes coses les quals no m'han deixat anar moltes sortides, he viscut aquest any amb molta il·lusió i orgull. Puc dir que aquell anhel de l'Ida de 7 anys, quan va veure una pubilla sobre aquest escenari i va dir «Mama, jo de gran vull ser ella», fa un any es va fer realitat. Ser pubilla, per mi, no ha sigut només portar una banda o fer presència als actes. Per mi és portar molt d'orgull el meu poble per arreu, en el meu cas, Navàs. I què puc dir jo de Navàs que no sapigueu ja? Per mi Navàs és casa, amistat, família, cultura, passió, emoció i tots els sentiments bonics que puguin existir. Som un poble molt viu i molt jove, on tothom té el seu lloc, i si no, se li fa molt d'amor i això m'encanta del nostre poble. Navàs és més que un punt al mapa. És el passeig ple de vida, és la fira de primavera que ens omple els carrers, és la gent, les entitats, la cultura popular. En resum, viure a Navàs és com viure en un diumenge de festa major etern, i l'emoció de ser pubilla és com quan agafes un gegant per primer cop i el fas voltar sense parar. M'omple de satisfacció ser aquí dalt per parlar del pubillatge i de Navàs, però no em podria deixar a la meva companyia. Gràcies a tots 5 per ser com sou. Si ara tornés a començar, us voldria de companys un altre cop sense cap mena de dubte. Per acabar, vull dir que aquest any ha sigut un somni fet realitat. Una etapa que, encara que s'acabi avui, em deixarà records per sempre. Em sento molt afortunada d'haver sigut la pubilla de Navàs, i sé que això sempre formarà part de mi. Tot està per fer, i tot és possible. Miquel Martí i Pol. Benvinguts a tots i a totes. Com bé se'ns coneix, som un poble jove, però molt capaç. I per aquesta raó he començat amb aquesta frase d'en Miquel Martí i Pol. Té un significat molt ampli, ja sigui com a sentiment de poble o, en el meu cas, el meu camí dins del pubillatge. Fa un any vaig ser proclamat en aquesta plaça, un dia molt especial al qual no em vaig donar compte del camí tan efímer i bonic que anava a recórrer. Han sigut uns mesos molt màgics, on he conegut a persones que m'emporto per tota la vida. Entre les més especials, el meu grup d'amics dintre del pubillatge, Alcohòlics Anònims. Ja sabeu que sou qui sou i tot i que s'acabi la meva vigència, espero veure-us molt més i continuar compartint aquests moments que se'ns caracteritza a cadascun de nosaltres. I a la Laia, la millor amiga que podria haver conegut. Gràcies a vosaltres heu fet que un camí especial sigui una etapa inolvidable del que serà el meu camí, el qual en diem vida. Durant aquest any he portat el nom de Navàs amb orgull arreu del territori, sent un navassenc, com tota la majoria que avui us heu reunit aquí a la plaça. I d'això vull parlar ara, de poble.
Abans no estava gaire capficat amb la cultura i tradicions del poble. I a l'hora de fer la primera entrada com a hereu de Navàs se'm va posar la pell de gallina. Al veure tanta gent i saber que en aquells instants tot el poble s'ha unit, i Navàs representa bàsicament això, unió. Estem units tots aquí perquè les nostres tradicions i cultura continuïn any rere any. Els gegants, nans, Òliba, Bessoners i moltes més entitats culturals fan que no només siguem un poble, sinó que ens donin l'oportunitat de ser una família. Una família en la qual puc dir ben orgullós que en formo part, que sóc un navasenc i que sempre ho seré. Hi ha hagut moments de tota mena dins de la meva vigència, però els guardaré tots com si siguessin un tresor. Ja per últim, diré en la meva part del discurs, vull dirigir una paraula als nostres successors. Que no se us mengin els nervis, la timidesa o la por. Gaudiu d'aquest any de la millor manera possible. Rieu, feu amics i passeu grans moments amb tothom dintre del pobillatge, perquè quan no us doneu compte ja tornareu a estar aquí. I aquesta vegada serà per finalitzar la vostra vigència com a pobillatge local. Gràcies a tots vosaltres i, com no, a la meva família. Sense el vostre suport i la paciència de portar-nos a cada racó del nostre país, res d'això no ho hagués pogut viure. Si ja de per si us estic agraït, no us podeu imaginar les abraçades i moments que vull passar amb vosaltres per tornar-vos d'alguna manera el positivisme que m'heu donat. Us estimo. Ara sí, deixo el meu torn de paraula a la Mireia, la primera dama. Moltes gràcies a tots. Avui deixo enrere el pobillatge, però no deixo enrere el més important, l'estima per Catalunya, per Navàs, la nostra llengua i la cultura que ens fa ser qui som. Perquè formar part del pobillatge no és només posar-se una banda o una faixa, és estimar el país, participar-hi i fer-lo viu. Ser de Navàs no és únicament haver-hi nascut. És una manera de viure, de sentir i de construir, perquè nosaltres, els joves, fem que Navàs sigui un poble viu. Formant part de les diverses entitats, mantenim la cultura popular viva, fent que no sigui un simple decorat, sinó una identitat i una forta estima a les nostres arrels, ja que la cultura popular és una manera de plantar cara i de fer-nos escoltar com a país. En cada festa major, en cada sopar popular, en cada ball de gegants, en cada sardana durant a la plaça, batega el cor de tots els navassencs i de tots els catalans. I és aquí on he pres que aquesta manera tan nostra de fer poble, de fer cultura, també és una forma de resistir. Quan celebrem, quan ballem, quan ens reunim a la plaça, estem defensant una manera de ser. Perquè Navàs és de la seva gent. El fa viu les colles, els músics, tots els joves que s'impliquen i totes les entitats que es reuneixen i s'organitzen omplint les places i els carrers amb il·lusió. Perquè estimar la cultura popular és estimar Catalunya i estimar tot el que la fa ser com és cuidar la llengua, defensar els drets de tothom, protegir el territori i fer que la cultura arribi a cada racó. Per una Catalunya lliure, però també valenta, amb gent que no tingui por de defensar el que sent, el que parla i el que celebra. Avui deixo de formar part del pobillatge, però continuaré formant part d'aquesta terra i aquest poble que tant m'estimo. Continuaré vivint la cultura, fent-la créixer i defensant-la com he fet sempre. Podria començar aquest discurs dient que ha estat un any ple d'aventures, de visites a pobles desconeguts i de noves amistats. Però la realitat ha estat una altra. El meu pas pel pobillatge s'ha vist marcat per entrenaments, assajos de dansa, de teatre i de música, que m'han impedit viure-ho amb tota la intensitat que m'hauria agradat. A finals d'any vaig tenir l'oportunitat de formar part del repartiment del musical Gris, fent funcions durant 3 mesos als teatres més importants de Madrid, Màlaga i Barcelona. Ser ballarí i cantant en aquest espectacle ha estat fruit d'anys de dedicació i sacrificis. Però tot i això, sovint la gent no veu l'esforç que hi ha darrere de l'ofici artístic i el desvaloritza, com si fos una feina fàcil o poc valuosa. Però precisament aquí és on el pobillatge pren tot el sentit, perquè ens recorda que la nostra identitat i la nostra cultura, amb les danses, la música i les tradicions populars, són un patrimoni que cal honorar i defensar. Ser hereu, pubilla, fadrí o dama no és només portar una banda o participar en actes festius, és també assumir la responsabilitat de representar el nostre poble i transmetre uns valors a les següents generacions.
Per això, encara que aquest any no hagi pogut viure l'experiència del pubillatge amb tota la intensitat, m'he sentit orgullós de formar-ne part. Crec que és una tradició essencial que ens uneix, ens fa sentir poble i ens recorda sempre qui som i d'on venim. Durant aquest any, per mi, ha estat un honor poder representar Navàs a través del pubillatge. Quan vaig sortir escollida em va fer molta il·lusió, perquè sempre he tingut molta estima pel meu poble i sabia que aquest paper em permetria portar-lo arreu. Si hi ha alguna cosa que m'enorgulleix especialment de Navàs és la vida i les ganes que té la nostra cultura popular. A Navàs tenim la sort que les tradicions no són només cosa dels grans, sinó que els joves també hi participem molt i ens les fem nostres. Això no passa tot arreu i crec que és el que ens fa diferents i únics. Les nostres colles, les nostres festes i la manera com ens impliquem fan que la vida cultural del poble sigui viva i autèntica i formar-ne part amb el pubillatge ha estat un privilegi. És cert que no he pogut anar a gaires sortides, però cada vegada que he portat la banda he sentit que portava amb mi un trosset del poble. No és només la quantitat dels actes als que assisteixes el que importa, sinó el sentiment de saber que estàs representant la teva gent i les seves tradicions. Per això, cada acte ha estat molt especial i una gran oportunitat de mostrar qui som i què representem. Per mi ha estat molt maco viure aquesta experiència i compartir-la amb els meus companys. Són records i moments que em quedaran per sempre i que m'han fet sentir encara més orgullosa de ser de Navàs i de la nostra manera única de viure i estimar la cultura popular. Avui toca acomiadar-me d'aquest any tan especial com a representant del pubillatge de Navàs. He de reconèixer que al principi tenia alguns dubtes i incerteses sobre què significaria aquest camí i si estaria a l'alçada. Però des del moment que vaig començar ho vaig fer amb més ganes que mai, amb il·lusió i amb el desig de viure-ho intensament. Ha estat un any ple d'emocions i de vivències que mai oblidaré. Hem compartit moments únics, hem conegut gent meravellosa i hem viscut experiències que m'han fet créixer i valorar encara més les nostres tradicions i el nostre poble. Tot el que hem passat junts, cada acte i cada celebració, ho repetiria una i mil vegades sense dubtar-ho. També vull donar les gràcies a totes les persones que ens han acompanyat en aquest camí. Ha estat un orgull portar el nom de Navàs arreu i formar part d'aquesta tradició tan bonica que ens uneix com a poble. Ara sí, visca Navàs! Visca la Catalunya central! Visca Catalunya! Abans d'acabar, en nom de tot el pubillatge navassenc 2024, volem agrair de tot cor a la Joana, la nostra regidora, per l'esforç, la dedicació i el suport constant que ens ha donat. Sense tu, moltes de les coses que hem viscut no haurien estat possibles. Per això, volem donar-te un petit obsequi. Podries pujar, sisplau? Moltes gràcies per aquestes paraules. Aquí s'acaba el vostre pas pel pubillatge. I demanem la presència de l'alcalde i de nou de la regidora del pubillatge a l'escenari, ja que us volen fer vosaltres l'entrega d'un altre obsequi. Alegre y combatir.
Bé, bona nit a tothom, gràcies per ser aquí. Des de l'Ajuntament també us volem fer un obsequi per agrair la feina que heu fet durant aquest any i bé, desitjar-vos molta sort i dir-vos que a nivell personal ha sigut un plaer poder treballar amb vosaltres i espero seguir-nos trobant a la plaça. Comentar-vos que és una il·lustració que l'ha fet l'Alba Fleta, que és una il·lustradora novesenca, i espero que us agradi. Per mi és molt especial poder-vos fer aquest regal. Moltes gràcies a tots sis per haver representat el nostre poble per tot Catalunya. Gràcies per la vostra gran feina. N'estem segurs que allà on heu anat se'n recordaran de vosaltres. Bueno, doncs ara què? Ja toquen els salvadors, no? Espera, que ens deixem els nous. Hosti, sí, cert. Ara toca la proclamació dels nous representants locals. Per això, aprofitant que tenim el Jaume Casals i Sió, alcalde de Navàs, li demanem que ens adreci unes breus paraules i a la Joana Terrés, regidora del Pubillatge, que llegeixi l'acte de proclamació. Està massa avall. Bé, bona nit a tots, navassencs, Pubillatge, autoritats, cultura popular, a tots, si coneixeu algú, doncs... Bé, voldria felicitar el Pubillatge Sortint per haver representat el poble de Navàs durant el darrer any. Gràcies Ida, Arnau, Mireia, Guillem, Júlia i Álvaro. També gràcies a la Maria Cañabate, pubilla de les comarques barcelonines, també ens ha representat. Seguidament voldria felicitar evidentment el Pubillatge entrant, a la Laura, el Jordi, la Joana, l'Abril i la Berta. Com podem veure, enguany tenim un representant menys. Tot i això, no dubtem que deixant el nom del nostre poble ben amunt, com ja ha fet el Pubillatge Sortint. Hi ha hagut una reducció de candidats. Sembla que passem per un moment en el que hi ha manca de voluntat per representar el poble i aquesta davallada és generalitzada al nostre país i això ens hauria d'incitar a la reflexió. Passem per un mal moment a nivell lingüístic on la nostra llengua constantment rep moltes agressions. Una llengua que és constantment minoritzada o fragmentada. Costa viure plenament en català. En el darrer any, al País Valencià i a les Illes, els sectors conservadors que més neguen la unitat de la nostra llengua han portat a votació l'ús de la primera llengua a les escoles. Tot i això no els ha sortit bé i al País Valencià i a les Illes hem guanyat i el català segueix sent la llengua vehicular. Al Principat, la immersió lingüística ja fa temps que no es compleix ni se'n fa un seguiment i a cada vegada perdem un llençol. I si ja anàvem de baixa, llavors arriben els tribunals i ho accentuen obligant a fer un mínim del 25% en castellà. I sembla que aviat hi haurà una sentència grossa en aquest sentit. Això pel que fa a les escoles, però cada vegada veiem que a nivell de xarxes massa sovint es canvia de llengua per arribar a més gent. Als Països Catalans hi viuen més de 14 milions de persones. Si les publicacions que fem són interessants, ja arribarem a prou gent, ja serem virals. No cal cagar-se a la piscina. No són moments engrescadors quan venim d'una derrota com la que van significar els dies posteriors al 1 d'octubre. Diuen que de les derrotes se n'aprèn i això és el que ens toca fer, preparar-nos per tornar-hi. La nostra terra es mereix ser lliure. Joan Fuster va dir: o en recobrem la nostra unitat o serem destruïts com a poble. Hem de ser tossuts perquè el català sigui llengua d'acollida, perquè als patis el català torni a ser la llengua de relació i lluitar perquè el català sigui la llengua d'ús principal a les xarxes socials i al nostre dia a dia. Perquè la llengua ens fa poble. També ens fa un poble la nostra cultura popular i hem d'estar contents que a Navàs la cultura popular és ben viva, com ho hem tornat a veure avui a la residència i demà a la plaça del Pic del Migdia amb els balls de l'Òliba, els bastoners, els cascavells, els nans i els gegants. I ara, per la fi de tardor, també es presentarà el gegantó. Visca la cultura popular!
I parlant de Navàs, al nostre poble, en els propers mesos veurem com comencen algunes obres importants, com l'ampliació de residència, la reforma de la zona de la piscina, l'actualització del polígon industrial, la dignificació de la zona del pavelló que acollirà els nous mòduls de l'institut públic, seguint lluitant per tenir l'edifici, la gespa al camp de la Devesa, que està costant sang, suor i llàgrimes, i moltes més actuacions. Per anar acabant, ens trobem a l'equador de la Festa Major amb un ritme de vertigen, on encara ens queden 4 dies per seguir celebrant-ho de la millor manera possible. Tenim la sort de tenir un teixit associatiu viu i actiu que gestiona les barres i que participa de grans actes col·lectius com la boada, la sardinada, el Navars i els balls de dissabte i diumenge. I enguany hem afegit els vesprejos. Tenim un pressupost limitat i no podem fer una festa a cop de talonari, en un moment en què els costos cada vegada es disparen més, però seguirem apostant per aquests actes col·lectius que ens fan comunitat, que ens fan poble. No voldria acabar sense demanar que s'aturi el genocidi a Palestina. Visca Palestina lliure, bona festa major, visca Navàs i la seva gent i visca la terra. Gràcies, Jaume. Bé, procedim al moment més solemne de la nit. A continuació llegiré l'acte de proclamació dels nous representants del pubillatge navassenc. Per tant, us demano que us poseu drets, sisplau, tots. I a continuació els gegants i l'òliba també ens portaran les bandes i les faixes. El passat 21 de juliol, reunits a 7:15 de la tarda a la sala de plens de l'Ajuntament de Navàs, el ple de la Corporació Municipal acorda per unanimitat nomenar tercera dama d'honor de Navàs 2025 a la Berta Soler Ruiz. A la segona dama d'honor de Navàs 2025, Abril Butxaca Teller. Primera dama d'honor de Navàs 2025, Joana Latre Casals. Hereu de Navàs 2025, Jordi Cabrera Castaño. I pubilla de Navàs 2025, Laura Suau i Simó. Desitjant-los tota classe d'encerts durant el seu mandat i que portin el nom de Navàs arreu de les comarques catalanes. Enhorabona.
a tots i a totes. Encara que no ho sapigueu el que us espera, segur que sabreu deixar el nom de Navàs tan amunt com hem fet sempre. Ara us demanem que ens adreceu les vostres primeres paraules com a representants locals. Navassencs, navassenques i tota la gent que ens acompanya en aquest dia tan especial. Ens fa molta il·lusió veure la plaça plena un dissabte de festa major. Aquest any tenim l'oportunitat de viure aquesta experiència des d'una perspectiva diferent i n'estem molt agraïts. Moltes gràcies. Com ja heu vist, aquest any som un representant menys. Això ens fa veure que aquesta tradició tan bonica de mica en mica es va perdent. És per això que volem animar futures generacions a estar més implicats en la cultura del poble, com ara el pubillatge, per tal de poder-les conservar. Tot i ser un menys, entrem al pubillatge amb moltes ganes de donar a conèixer Navàs arreu de Catalunya durant aquest any. Esperem fer un bon relleu dels que avui tanqueu aquesta etapa. Ida, Arnau, Mireia, Guillem, Júlia i Álvaro. Estem segurs que heu representat el nostre poble amb orgull i esperem fer-ho igual de bé. Volem donar les gràcies a totes les entitats del poble i a l'Ajuntament que s'han implicat un any més a mantenir viva la nostra cultura. Sense vosaltres no seria possible gaudir de la nostra esperada festa major que tant ens agrada. Esperem retrobar-nos l'any vinent, altre cop aquí a la plaça, i poder compartir amb vosaltres les experiències i anècdotes que viurem voltant per Catalunya. Per últim, us desitgem una bona festa major, lliure de racisme, homofòbia i masclisme. Visca Navàs i la seva gent, i visca Catalunya! Moltes gràcies per les vostres paraules. Ara us farem entrega d'uns obsequis per part de les entitats següents. La Coral Nova, Fotofilm, Eix Navàs, Puntaires, CUP Navàs, Canal N, Ateneu Popular La Feixa, Agrupació Sardanista, Banc de Sang i Teixits, Esbart Dansa Jove i Bastoners, Esquerra Republicana de Navàs i Assemblea de Navàs. Va, que ja acabem. Moltes gràcies a totes les persones que heu col·laborat en aquest acte. Sense vosaltres, res de tot això seria possible. Que passeu una molt bona festa major. Ara sí, i us prometo que és l'última vegada que us fem aixecar per cantar l'himne dels segadors. Un cop acabat l'himne, es donarà per finalitzat l'acte. Visca Navàs i la seva gent, bona festa major! Ens veiem a la plaça! Thank you.